que agraeixo molt a la Margarida Lizzetta i a tota l'organització de Creixent Crims que hagin pensat en el seu nom per donar-li nom al premi. Per mi és un honor i per ell ho hagués estat segur. I també penso que és molt adequat perquè el que va ser profe de Llengua i Literatura Catalanes a l'Institut Públic de Campla de Tarragona tota la vida, doncs és molt apropiat que tingui porti, que posi el nom a aquest premi juvenil perquè tenia els alumnes d'aquesta